parlem de la història dels morning shows de RAC 105, hi ha un nom que sobresurt, sobretot per les temporades que va fer, però també per l'audiència. 11 temporades de RAC 105 al capdavant, encapçalant el Fricandó matiner. Ell és Bedollador! Quin mal, aquestes hores! Què tal, com estàs, Bedó? Bé, molt bé. Sí? Sí. Quin record tens d'aquests 11 anys, així d'entrada, com a titular? Diversió màxima, molt divertit, molt bon rotllo, molt bon equip, molt bona gent, amb molta experiència cultivada durant tots aquests anys. Va ser un regal. Van ser, com deia la sèrie aquella, aquells maravillosos anys, perquè va ser molt guai. Fricandó matiner amb Bedollador i visca les rondes a les 8 del matí! Tinc la sensació que va ser capaç de formar un equip que va connectar moltíssim i que feia que cada dia la gent estigués allà escoltant-lo. Pensa que en uns anys vam tindre com tres equips diferents amb els nuclis dels equips i, evidentment, perquè cada qual també hi havia gent que te'ls venia, que te'ls fotien, i n'hi havia d'altres que agafaven altres línies professionals, però vam tenir jo crec que uns equips molt bo, i que va ser la gran vàlua del programa, perquè tots s'hi van deixar la pell. Ja saps tu que aquestes hores no són unes hores fàcils, i qui s'hi poses perquè té vocació i té ganes de fer-ho, saps? Meritxell, et truquem del Fricandó matiner de RAC 105. De part del teu marit, del Llorenç, i de part del teu fill, l'Oriol. Una ara mateix, les 7 del matí. Míriam Vallvé, molt bon dia. Bon dia. Avui el Congrés donarà llum verda a la nova llei antitabac. Sí, una mesura més dura que prohibirà fumar tots els espais públics tancats, com bars i restaurants. Tu quin creus que era l'ADN de Bedollador i els equips que anava formant? Veníem ja d'una experiència molts anys a Flashback i a Flash FM. Sí. Jo vaig estar fent el Flash matí durant 9 anys, vull dir que no partíem de zero. Uh-huh. I l'ADN, jo crec que també és posar-te molt en la pell de la persona que t'està escoltant. Jo em recordo quan em feia la programació musical que em deixava fet el Joan Guilherme, hi havia moltes cançons, jo no feia servir ni una de les cançons que em programava ell, perquè crec que les cançons s'han de posar. No, és que s'han de posar en el moment que toca. Tu no pots... si està plovent i són a 6 del matí i poses el Phil Collins, et talles les venes, m'entens o no? Les coses s'han de posar a cada moment que toca. I això, tu imagina't que un DJ en una discoteca té programades les cançons que ha de posar. No, el DJ està posant les cançons, i tu que has exercit com a tal, per cada moment. Et marca la situació. No tu amb músiques de marcar el que estan allà, sinó els que estan allà marquen la música que tu has de posar. I això és així. Passa que després vam entrar en unes dinàmiques que cada vegada ens agradava més el contingut i menys la música, que és el que ens agrada a nosaltres. Divendres, dia 9 de maig del 2014, anem per feina. 73 dies per les vacances d'estiu. Entrem primer en matèria. Núria, què ens portes avui? Doncs mira, la Pantoja ja li queda menys també per entrar a presó, perquè seria imminent l'ingrés. Li dono 30 dies, com a molt. La meva sensació és que el Bedollador va ser capaç de fer una ràdio gamberra. Estàs d'acord amb mi o no? Sí. Bueno, també va portar... És que teníem el Peyu, teníem el Cazorra, teníem la Núria Casas, teníem el Medina... És que era impossible no ser gamberro. Era molt divertit. A més, era molt creativa. Era una ràdio que dedicava molt temps als continguts. Molt, molt. És a dir, a buscar els temes dels continguts i a plantejar-los sobre el paper. Després, el bo és que els col·laboradors que tenien la capacitat de traduir això en fets a l'antena. Peyu, bon dia. Bon dia. I bona hora. Avui la notícia és una notícia de pes. La porta brinda alta mar, eh? La foto no té pèrdua, ocupa gairebé mitja pàgina del diari, i darrere una ampolla de cava francès, un puro i una panxa descomunal, hi ha Joan Laporta content i passant un cap de setmana al iot d'uns amics a Formentera, eh? El que m'ha sorprès més de la notícia és que el Jan també s'ha emportat a la seva nòvia. I el que no pot ser, Bedó, és que la nòvia de Laporta sigui un any més petita que jo. Té 23 anys. Hòstia, aquí estàvem parlant en aquest estudi on estem ara mateix, i a cop i volta apareix el Medina amb un helicòpter en el vidre d'aquí davant, saps? En el vidre, i dir, Medina, vés a Montserrat! I amb l'helicòpter a Montserrat en directe, i posant el virulai quan sobrevolava Montserrat. Sortia del Port de Barcelona, i vam arribar fins al grup Godó apropant-nos, i jo saludant, i ells obrir la finestra i saludant-me, i jo veient-los, i veient, hòstia, va ser molt catxon, això. Sí, sí, tant, que me'n recordo. El Medina el vam fotre amb un cotxe que va anar amb un circuit que era el tio que duia el cotxe, era un especialista professional de fotre's hòsties literals amb el cotxe, especialista de pel·lícules. Ell no ho sabia,
I resulta que mentre anava conduint, al medi de fer la retransmissió en directe, nosaltres sabíem que fotria tres voltes de campana i el tio no tenia ni punyetera idea. I nosaltres fèiem va, i de cop, bueno, que estem agafant un corpus, Dios, i fotre tres voltes de campana dins el cotxe. Mare meva. O sigui, havia fotut a l'alçada un campanar. Un dia vam dir que anés a fer veure que es posava un piercing. I vam començar a posar una música, fins i tot em vaig marejar jo. O sigui, vaig agafar un mareig d'un mal rotllo perquè el tio m'envia un missatge i dic, fes-ho veure, no ho fotis, Ivan. I al final m'envia un missatge i diu, ho faig. I es va fotre un piercing en el pit en directe, però explicant com entrava l'agulla. A més, al Medina li encantava donar-li tot el detall màxim de totes les coses. Un punyetero drama, també. Aquella època va ser una època daurada perquè va ser precisament quan vam assolir la màxima quota d'audiència. Llavors, Badó, també la sensació una mica és que pensàveu molt en gran, no?, amb els reptes del Medina, però també vau ser capaços d'implicar estrelles mediàtiques en el dia a dia del programa, sí, no? Sí, molt, molt. Va haver un moment que, aquí també el Medina va tenir part de culpa, i és que quan sortíem, era un programa que tenia aquest punt gamberro, però era simpàtic, era educat, era... i això els agradava a la gent. I clar, ja veien el Ivan amb una roda de premsa d'un jugador del Barça i donaven pas i deixaven anar la parida. I tothom reia i era bon rotllo. Però sempre amb molt de respecte. Això què va fer? Que els polítics vinguessin aquí, esportistes importants vinguessin aquí, cantants vinguessin aquí, vam tenir molt bona relació, molt bona gent, ja fins i tot jo personalment vaig tenir molt bona relació amb el mateix Pau Donés, hi havia molta gent que després, de més enllà de la ràdio, doncs vas aconseguir bona relació. Jo, conyo, dinaves amb el president del Barça, fèiem un vermut al pati dels tarongers amb el president de la Generalitat, vull dir, va haver un moment que estàvem a tot arreu. Vostè agafa el compromís que si guanya les eleccions i és president de la Generalitat, ens convida un dia al Palau i esmorzem amb vostè i ens explica les penes del país, sí? Això fet. Sí? Doncs ja està. Les alegries. I les alegries. Esperem que hagi estat còmode el fricandó matiner. Sí, senyor. Que vagi molt bé aquest final de campanya. Moltes gràcies. Molta sort, que sigui un final net per tots. Avui ens ha visitat Artur Mas, el fricandó. Problemes per matinar no en vas tenir mai, tu, Badó. No, és més, jo crec que la implicació va ser massa i en alguns moments em vaig passar de frenada. Van néixer els meus fills i jo pràcticament no vaig fer baixa paternal. O sigui, m'estava tota la nit amb el fill i venia aquí primera hora a fer el programa i tornava a marxar, perquè tenia la necessitat d'estar aquí. I sempre dius que són uns dies molt importants perquè estem en EGM i s'ha de... I al final, que igual si tornés a passar m'ho agafaria d'una altra manera, saps? Perquè al final també s'ha de saber conciliar les coses i estava obsessionat amb la feina, jo. M'agradaria recordar algun moment més, Badó. Jo sé, per exemple, que vau anar a Istanbul, això sí que ho sí, sé. Sí, que sí. Va, tothom ho està dient, sí, que allò va ser molt boig. Vam anar dues vegades a Istanbul. Vine a veure el fricandó matiner en directe des del Gran Bazar d'Istanbul. El 12 de juny, Turkish Airlines i el fricandó matiner et convidem a esmorzar a Istanbul. Sí, sí, a Turquia. Fricanderos, ens anem a Turquia. I vam fer un programa primer en directe al Gran Bazar, que en Clos estava com a cònsul, ambaixador. Joan Clos, eh? Sí, l'embajador. I després vam anar a comprar amb ell pel Gran Bazar, regatejant a totes les botigues. No, regatejant ell, brutal. I després ens va sortir també que en vam fer un altre des de l'àtic d'un hotel. Fricanderos, benvinguts a Turquia, benvinguts al Fricandó matina de RAC 105. A tota l'audiència que ens està escoltant, estem ara mateix dins del Gran Bazar de la ciutat més gran de Turquia, d'Istanbul, en aquest divendres dia 12 de juny del 2009, i el programa 696. Mira, així com era exigent amb els companys de l'equip i amb mi mateix, primer, també era una persona que valorava molt la feina que feia tothom i l'aportació que tenien al programa. I intentava que allò fos una família. Una família i que anéssim tots a una. I els hi agraïa molt. Estava molt, molt agraït als companys. Molt, molt, molt. Perquè ens estimàvem molt, eh? I el mateix cap als oients. O sigui, l'estima que teníem als oients es projectava molt a l'antena. Amb les trucades, amb els directes... Hi havia molt bon rotllo i molta estima. Badó, moltes gràcies. Vinga, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres, sort.